Hola, meditadors, com esteu? Benvinguts a un nou capítol del quadern de meditacions. Bé, avui farem una meditació dedicada al tancament del dia. Això és una cosa que em vareu demanant. Tenim alguna per abans d'anar a dormir que es podria complementar amb aquesta, que és explícita, per fer un tancament emocional i energètic del dia, ja sigui perquè has tingut un dia molt bonic o perquè al contrari has tingut un dia que no has estat a gust i vols començar el dia de demà de bon rotllo, vols començar-lo bé, alegre. Llavors, us he de dir que aquesta setmana estic fent fins al dia 7 d'octubre, no sé quan veuràs aquest vídeo, però bueno, si el veus abans del 7 d'octubre, que sàpigues que estic fent una oferta en les meditacions personalitzades, que les pots encarregar a la meva web i que tenen més d'un 50% de descompte. Normalment la meditació personalitzada té un preu i ara està a 60 euros. O sigui que podeu encarregar-la si voleu una meditació per treballar alguna cosa en concret que us interessa treballar, doncs unes oposicions, els símptomes de la menopausa, que us costa dormir especialment, malsons, anar a treballar contents, cadascú amb el seu procés, doncs us deixo el link aquí baix perquè pugueu encarregar-la. Recordeu també que teniu disponible tota la meva biblioteca, que cada vegada hi ha més llibres i benvingut sigui, i que us envio una forta abraçada i us estic molt agraïda perquè vingueu a meditar i feu servir el quadern de meditacions. Una abraçada! Benvingut, benvinguda a la 6a temporada del quadern de meditacions. Jo sóc la Vilma Montoliu i sóc la veu que et guiarà durant aquest exercici. Descobreix els meus grups de meditació, retirs, tallers i llibres a www.vilmamontoliu.com o també a Instagram vilmamontoliu13. Comencem. Gràcies per ser-hi. Et convido a tenir primer els ulls oberts, a observar atentament les teves mans i l'habitació on estàs estirat. Ves observant la llum, ves observant el color de les parets, els objectes, i mica observa l'espai que ocupa el teu cos també, els peus, els turmells. I quan vulguis, comença a dir mentalment o en veu alta el nom de 5 objectes que pots veure a simple cop d'ull. L'ordinador, la tele, la porta, la finestra. En pronuncies 5? I comença a respirar conscientment, prenent l'aire pel nas, portant-lo al ventre i exhales. I ara és el moment de treure per la boca amb cada exhalació tota la tensió, totes les coses que han quedat pendents del dia d'avui, els malentesos, el mal humor, tot el del dia d'avui que et sobra,
tot el que no vols carregar pel dia de demà. I vull que vagis inhalant el moment present i vull que vagis prenent també compassió per tu mateix, per tu mateixa. I vas fent aquest intercanvi del que aprens i del que abandones. Mica en mica et convido a anar relaxant el teu cos. Gràcies al vaivé de la respiració no et costa. I les extremitats, les cames i els braços comencen a pesar-te. I pots anar notant com la teva ment cada vegada està més clara. Intenta observar els espais en els quals durant el dia has anat acumulant la tensió. Espatlles, mandíbula, esquena, genolls. I simplement hi vas portant la respiració amb la voluntat de desfer aquests nusos. Molt bé. Ara et convido a pensar en el dia d'avui i m'agradaria que connectessis amb 3 alegries que has tingut avui, per petites que siguin. Pensa en 3 alegries, 3 moments de joia, de felicitat. Hi haurà dies que sortiran fàcil, dies que costarà. I segur que els teus motius d'alegria són molt diferents als d'una altra persona. Aquests 3 motius d'alegria són importants, són vàlids i són teus. Et convido a visualitzar-los, a escriure'ls mentalment. I intenta connectar amb l'emoció que t'han despertat. Intenta connectar amb l'alegria, amb la joia. I et convido a posar-li un color a aquesta emoció. El color que tu vulguis, el que tu sentis. Intenta observar també a quina part del teu cos sents aquest color, si és al pit, si és a la ment, si és als ossos, a les cames, allà on tu vulguis, allà on tu sentis. I mica en mica l'habitació que abans hem estat observant, vull que la comencis a tenyir d'aquest color d'alegria. Segueixes amb els ulls clucs, però ara l'aire que t'envolta és d'aquest color. Les parets són d'aquest color, els mobles són d'aquest color. I mica en mica la teva pell també comença a ser d'aquest color. Ho vas tenyint tot del color de l'alegria per tenir uns somnis dolços i perquè el primer pensament que tinguis demà
Sigui un pensament alegre, poderós, present, bonic. Pren-te el teu temps, no tens pressa, i ves inhalant i exhalant, sobretot no perdis el contacte amb la teva respiració. I quan vulguis, m'agradaria que fessis un agraïment profund i conscient. El que tu vulguis, el que tu sentis, el que avui et visita. I intenta que cada vegada que facis aquesta meditació sigui un agraïment diferent. Voldria que el sentissis dintre de la teva caixa toràcica. És una vibració que fa ressonar tot el teu cos. I que t'ajuda suaument a agafar el son i a relaxar-te. Continues respirant, notant com vibres. I mica en mica, quan tu sentis, podràs obrir els ulls i observar aquesta habitació del color de l'alegria. Gràcies per meditar.